La nostra estirp és de titans. Ho dic sense cap prejudici. Penseu, si no, en la gent que dia rere dia sofreix, estima, mor. Aquella trista i oblidada gent que cada tarda menja el mateix plat, poc amanit, de tendresa. Que disposa només de 2 cambres per enyorar els camins. Que sap irremeiablement vençuda pel destí. I que, això no obstant, engendra infants i creix en els infants i és poderosa i dolça com un arbre, com un gran arbre dens i vigorós que cada primavera treu florida. La nostra estirp, ben cert, és de titans.